Aquest any el cicle de cinema de terror de Cardedeu està dirigit als científics bojos, o com diuen els organitzadors, mad doctors. És per aquest mateix motiu que a les parets del Tarambana estaran aquests dies exposats diferents quadres de la mateixa temàtica. Bona, bueno, doncs, el Cardoterror, com com sabeu, cada any tracta sobre una un subgènere dins del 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 gènere terrorífic, una temàtica concreta. Hem fet l'any passat vam fer mostres gegants, també hem tingut zombis, vampirs, homes llops i aquest any doncs, hem decidit fer científics bojos perquè és una temàtica que ha donat bastant al, al, cinema de terror, no tan últimament, però sobretot als anys 30, 40 i fins i tot 50, doncs hi havia moltes pel·lícules, cada dos pel·lícules, una era de MacDonald's, per tant creiem que és un, uh, un tema molt ric i al tractar-se el carrer d'una retrospectiva de, de cinema de tots els temps, doncs, creiem que és un tema que dona bastant de sí. Si. A part de, de les projeccions de cinema, també és això el que, el que comentava a la presentació, no? doncs que també també fem passeig de curtmetratges, eh, també fem altres activitats com presentació de llibres, exposicions artístiques, també com cada any doncs, eh, allà a l'Esbarjo també ficarem una, una exposició explicativa de tota la història de, dels Mac Doctors a, al, cinema, i bueno, doncs, com sempre en un ambient així festiu, eh, cordial i de bon rotllo. La presentació va ser a càrrec dels organitzadors del Cardo Terror, que van explicar molt resumidament com serà el cicle d'enguany i algunes de les pel·lícules amb les que es podrà comptar. Volia ja puc anunciar que la pel·lícula d'inauguració serà la Núria de Frankenstein. El divendres passarem un documental eh, i un curt molt, molt d'aquí de Cardedeu, perquè es tractarà sobre el búnquer zombi que hi ha a Cànoves, com sabeu, en el mateix acte també es va destapar el cartell d'aquest any, dissenyat per José Miguel Álvarez. I també van fer una menció al convidat d'enguany, Jaume Balagueró, director de cine de terror, que serà a Cardedeu el mateix dissabte del Cardo Terror.